Píndoles pel Valencià, una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent. Bon dia, amigues i amics de Píndoles pel Valencià. Avui, dia 27 de març, és el Dia Mundial del Teatre. I així a la Viquipèdia ens diu que el Dia Mundial del Teatre va ser creat en 1961 per l'Institut Internacional del Teatre, l'ITI. Se celebra anualment el 27 de març pels centres ITI i la comunitat teatral internacional. Diversos esdeveniments teatrals nacionals i internacionals són organitzats per commemorar aquesta ocasió. Un dels més importants és la circulació del missatge internacional del Dia Mundial del Teatre, a través del qual, per invitació de l'ITI, una figura important en el món comparteix les seues reflexions sobre el tema del teatre i la cultura de la pau. En l'entrada de la Viquipèdia tenim el missatge del Dia Mundial del Teatre 2016 de l'escriptor rus Anatoli Vasiliev. Però enguany el text del Dia Mundial del Teatre 2024 ha estat encarregat a l'escriptor noruec Iun Fosse. I vos convidem a llegir-lo. Es titula L'art és pau. I en un moment determinat, allà al final del text, ens diu que la guerra és una lluita contra l'íntim, l'únic, i és una lluita contra tot l'art, contra l'essència més íntima de tot art. He optat per parlar d'art en general i no de l'art del teatre en particular, perquè, com ja he explicat, tot bon art, en el fons, gira al voltant del mateix. Es tracta d'agafar allò absolutament únic, allò absolutament específic, i fer-lo universal, d'unir el particular amb l'universal en la nostra expressió artística. No es tracta de suprimir la singularitat, sinó d'enfatitzar-la, deixant brillar clarament allò estrany i desconegut. És tan senzill com que la guerra i l'art són oposats, així com la guerra i la pau són oposats. Llegiu, per tant, el manifest de L'art és pau, traduït per l'Associació d'Actors i Directors Professionals de Catalunya, de l'escriptor noruec Iun Fosse. Píndoles pel Valencià. I aquesta setmana també s'han fet públiques les bases del Festival Tirant Avant Escolars 2024, que sabeu que està organitzat per l'AIFA, l'Agència d'Informació, Formació i Foment de l'Audiovisual. Podeu trobar les bases al mateix web del festival, tirantavant.cat. Sabeu que el Festival Tirant Avant, Bon Dia, Alumnat Audiovisual, és, amb 17 edicions, el Festival de les Produccions Audiovisuals i Sonores, elaborades per alumnat de diferents nivells de centres educatius dels diversos territoris del domini lingüístic. Nascut com una secció dels Premis Tirant de la Indústria Audiovisual Valenciana el 1997, el Tirant Avant té l'objectiu, des de la seva primera edició, de crear, formar i desenvolupar nous públics, sobretot infantils i juvenils, amb la finalitat de generar persones creadores i no únicament consumidores de produccions audiovisuals i sonores, uns dels llenguatges més habituals del segle XXI. Com a novetat enguany en les bases trobem els Premis Camacuc. Enguany la revista Camacuc atorgarà dos premis consistents en una subscripció anual per a un centre de primària i un centre de secundària que hagin treballat il·lustracions o grafismes en les seues produccions. Però hi ha més novetats en aquesta edició. Hi haurà també premis València Clara i Transparent del nostre programa, justament a les produccions de podcast en ràdio que destaquen aspectes socials en els seus continguts. Igualment, hi haurà un premi així com a la producció videogràfica que destaque aspectes socials i de comunicació en el seu contingut. Però també el festival té un premi 100 Estellers que atorgarà a produccions videogràfiques o de podcast amb continguts estellesians. Significatives novetats, per tant, dins del festival Tirant Avant Escolars 2024. Per tant, ja ho sabeu, si entrem al web tirantavant.cat, podrem inscriure les nostres produccions elaborades per centres educatius d'arreu del domini lingüístic fins al pròxim 30 d'abril. Píndoles pel Valencià. Però bé, sabeu que aquesta setmana l'acabarem justament amb la festivitat de la Pasqua. La Pasqua, com ens diu així a la Viquipèdia, és un terme religiós que procedeix del llatí Pascae i aquest prové del grec Pasca, format a partir de l'hebreu Pesach, que significa pas. En el context cultural occidental, la Pasqua representa tant una important festivitat religiosa com la celebració de l'arribada de la primavera.
En el nostre cas, tenim ací el dilluns de Pasqua, que en molts llocs encara el celebrem i que té una tradició ben estesa arreu dels països catalans i més enllà. I fins i tot el dimarts de Pasqua. El dimarts de Pasqua, o tercer dia de Pasqua, fou dia festiu, laboral i lúdic al País Valencià tradicionalment, on es va perdre durant el segle XX. És considerat com un dels tres dies de Pasqua valenciana on són molt típiques les eixides al camp per a menjar la mona amb familiars i amics. I ja que parlem de la mona de Pasqua, doncs cal dir que és un dolç esponjós que sol menjar-se acompanyat de xocolata, ou dur i llonganissa seca. És una tradició que simbolitza que la Quaresma i les seues abstinències s'han acabat. És típic a Catalunya, les Illes Balears, el País Valencià i també Múrcia. Índoles pel valencià. I aprofitant l'actualitat que hi ha política en aquests moments així al nostre país, volem comentar els dos cognoms d'un dels polítics de la Generalitat actual, en concret del conseller d'Educació, Universitats i Ocupació, el senyor Rovira Jover, el senyor José Antonio Rovira Jover, o com el deu dir, José Antonio Rovira Jover, tot i que els cognoms, Rovira en concret, és un cognom evidentment català que antigament s'utilitzava per a descriure la Roureda. Si tenim la pronunciació de Rovira, Rovira, i el significat de Roureda, que és un lloc plantat de roures, Roureda. Però és que també el cognom Jover, ja dic, pronunciat en castellà Jover, però que naturalment és un cognom valencià, un cognom català, Jover, Jover, és un home de la gleva obligat a la prestació de jove. I així tenim la paraula jove, jove, que és l'obligació feudal de fer determinats treballs agrícoles o transports en benefici del senyor, una prestació personal obligatòria a una faena d'utilitat pública. I, com dèiem abans també, parell de bous que llauren. Per tant, la paraula jover també significa pareller. I així tenim el significat de pareller. Pareller. Persona que porta un parell de bèsties o que treballa amb un parell de bèsties. Bé, doncs, cognoms dels nostres polítics que són cognoms catalans. Rovira i Jover, amb les seues variants, Jover, etc, etc. Índoles pel valencià. Però volíem acabar el programa d'avui citant uns versos del poeta Salvador Espriu i Castelló. Poeta, dramaturg, per tant també va escriure obres de teatre, en concret, a petició de l'actriu Núria Espert, va escriure Una altra feda, sisplau, i un poema al qual volíem referir-nos, que porta per títol El meu poble i jo. Un poema musicat per Raimon, i que així vos oferim en diverses versions del grup Obeses i del mateix Raimon. I volíem llegir dues estrofes centrals del poema. Diu així: tenim la raó contra bords i lladres, el meu poble i jo. Salvàvem els mots de la nostra llengua, el meu poble i jo. Així que ja ho sabeu, salut i bona Pasqua que tingueu. Índoles pel valencià, una col·laboració de Tirant de Déu per a València clara i transparent.